ser una persona sedentària. Terra natal. Arrelat com un arbre dins la terra. No s'ennúvol endut d'un poc de vent. Sobre els camps coneguts de cada dia, veure un cel favorable i diferent. Mirar com cau quotidià el crepuscle, cada cop renovant el sentiment. Damunt la terra nostra i estimada, del cor neixen el pi, l'aire i l'ocell. El blanc recorda la infantesa i sura i ha de fer bo aquest sol als ossos vells. Vull escoltar-hi aquest parlar que arriba de molt antic als llavis de la gent. El meu amor, la ferma companyia, vull somiar-hi entre la mar i el vent. El primer poema que us llegiré és d'un tema constant de Salvador Espriu i d'un tema constant en la seva poesia, que és sobre el tema de la mort. Perquè ell mateix definia la poesia, la seva pròpia poesia, com a meditació constant de la mort. I deia que la vida és un laberint grotesc en el qual, quan arribes al final, el que et trobes és la mort. És la fi absoluta de l'home, de l'ésser humà. De totes maneres, aquesta visió pessimista del Bado, perquè ell va viure la Guerra Civil, aquesta visió pessimista no s'ha de veure des del punt de vista d'una desesperació que condueixi cap a un suïcidi, sinó tot el contrari, perquè ell valorava molt la vida terrenal. De fet, ell deia que estimava la vida. Deia que aquesta vida al capdavall és l'únic bé de l'home. Així, el poema que he triat és La barca osiríaca. Barca osiríaca ve de la mitologia grega. Barca sabeu que sí que és el pas de la vida a la mort, la travessia aquesta que se feia a un riu d'una marera a l'altra. I osíriaca del déu Osiri, que era el rei dels morts. Diu així: passos de fidel germana per escales de llevant, pur i nu a la mà calma, endinsat en el cristall, sotmès a cadenes clares, mentre va naixent el sol, espero la veu del jutge, arbre, monarca i llavor, que han unit pregons misteris en un nom i en un dolor. Quanta quietud rompuda per la proa de la nau, ofreno forces amigues, bronze de secreta sang, ferida subtil de llavis, blanc encès sacramental. Per què de l'etern viatge? Deixa'm en tu reposar. Resò d'elements i símbols per escales de llevant. Ara, una alumna de teatre, també és professora a l'altre centre, però dona a vostè que llegirà un poema. Bartomeu Rosselló Porça, a Mallorca durant la Guerra Civil. Verdegen encara aquells camps i duren aquelles arpredes i damunt del mateix atzur es retallen les meves muntanyes. Allí les pedres invoquen sempre la pluja difícil, la pluja blava, que ve de tu, cadena clara, serra, l'aró meva. Soc avant de la llum que em resta dins els ulls i que em fa tremolar quan em recordo. Ara els jardins hi són com músiques i en troben, em fatiguen, com un tedi lent. El cor de la tardor ja s'immerseix, concertat amb fumeres delicades, i les herbes es cremen a turons de cacera, entre somnis de setembre i boires entintades de cap vespre. Tota la meva vida es lliga a tu, com en la nit les flames a la fosca. A continuació, en Bartomeu us llegirà el segon, que quedaré en el final, i faré la maçoleta. Bé,
El que passa és que els professors de català juguen amb avantatge, perquè jo no sabia que havia de fer una explicació d'en Marià Villan Gómez. No me l'he preparada, per tant. Però sí, ara he trobat un poema des que havia passat i que teniu en el recull, interessant perquè l'hagués escrit cap allà l'any 1940 i realment és premonitori de lo que va passar anys després a les platges d'Eivissa. Se titula Platja perduda. Té un cert aire clàssic, però també molt premonitori. La mà festiva i tèbia, com el dia que diu que nasqué Venus, o com quan fugien nimfes un cop més jugant d'un cabussó de barbes en follia, bella feina, avui tempta l'alegria d'unes joves pageses que es desfan de roba en una platja que al voltant té un bosc ardent on l'ull volut espira. Se'n va una, aixecat el seu vestit, que a l'ona enfonsa, nua ja, la capa, i una altra, despullada, lliure el pit, el sexe ombrós, talment com una flama, i es sent després que xiscla, com per joc, quan el cinyell marí mulla el seu foc. El segon poema seleccionat parla d'un altre gran tema que gira al voltant d'en Salvador Espriu, que és el seu compromís pel país i per la llengua. Ell sempre expressava amb un somni de futur en llibertat i demanava un respecte mutu entre les cultures i entre els pobles. Deia que la fidelitat a la pàtria, la fidel a la pàtria, significa que s'ha de recuperar els mots, que s'han de recuperar la paraula, que això és el més important. El poema que jo vos llegiré es diu Inici de càntic en el temple. Vos faré només un tast i després vos ho diré tot, però vull que sentigueu aquestes paraules i després ho reconeixereu en el poema. Diu, però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa. Veiem que recull la importància de mantenir la llengua, de preservar-la, perquè és el que ens identifica com a poble. Inici de càntic en el temple, adreçada a Raimon, que va musicar un parell de poemes en Salvador. Ara digueu, la ginesta floreix. Arreu dels camps hi ha vermells de roselles. Amb nom a fals comencen a segar el blat madur i amb ell les males herbes. Ai, joves llavis desclosos després de la foscor. Si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. Però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Vàrem mirar ben lluny el desert, davallàvem al fons del nostre somni. Cisternes seques esdevenen cims pujats per esglaons de lentes hores. Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mà d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Bé, i jo ara per acabar vos llegiré un poema d'en Bartomeu Rosselló Pòrcel que se diu Compliment a Mercedes. Diu, els clavells s'incendien per imitar-te quan tu passes per davant i per felicitar-te les pluges ploren. Fan damunt els vidres, vidre, damunt el vidre, cant. Al carrer de Montcada, el dia del teu sant t'abraci, vell, galant. Per brodar-te la gràcia no trobo diamant. Per acabar, vos llegiré
llegiré un poema que ha fet una alumna nostra d'aquí del centre, que és el Luis Delgado, el tenim aquí. Aquest poema ha estat escrit originàriament en castellà, però l'han traduït en català i jo el llegiré en català. L'any que ve el mos llegirà en Lluís, però en català. Lluís? Molt bé. Abraçats a la terra com mare emmalaltida que carona amb els seus dits els ossos de tantes vides. Porten senyes de cadenes que mai foren partides. Cadenes alienes duien sobre la pell ferida. Cadenes avui de silenci, nafres a les seves ferides. Un trepidar de canons, un tremolor de terra viva. La fam com a bandera d'una guerra fratricida. Molts són el que lluitaren, el per què pocs el sabien. Molts són el que moriren, somiant que potser un dia ja no quedarien cadenes ni tampoc els seus estigmes. Contemplen el buit silenci des de les seves conques buides. Fins i tot perderen la mort quan perderen la vida.